Estic boja! Al 15N tocarem moltes notes boges. Balla, tió, per la fira i la festa major. Si no vols ballar, donaré un cop de bastó. Jo fa anys feia el boig i el dia 15 el tornaré a fer. Estem bojos per la boja. Estem bojos pel ball de bastons. Embogirem al centre del Vendrell. Estan locos aquests punquis pericó. El dia 15 tindrem 1.000 metres de bogeria. I embogirem 225 vegades. Aquest dissabte embogeix amb nosaltres. Aquest dissabte, dia 15 a les 7 de la tarda, el Ball de Bastons embogirà. Per celebrar el 35è aniversari de la recuperació, 50 bastoners de diferents èpoques ballaran sense parar durant 1 quilòmetre pel centre del Vendrell. El 15N, el Ball de Bastons embogeix.